Vaig entrar dades d'un Capravo, dels clients del Capravo, i era picar dades. 2. Amb Carles Puigdemont. El mecanoscrit del segon origen. 1, 2, 3, splash. Ous ferrats amb patates fregides. Rus. La Font de l'Arbre. Ostres, ara mateix no. El 1906. Jo crec que som un poble. M'has enganxat, no ho sé. Quin candidat? Amb l'Enric. Nosaltres crec que el nostre fort és que no hem estat mai a govern, cap dels de la llista. Per tant, no estem intoxicats per res de dintre i no busquem el poder d'estar a govern. Som una llista molt planera, tots tenim la nostra feina i el que volem és treballar pel poble. No busquem res més.